Guia definitiva per la tornada a l'escola. 1. Prepareu-vos emocionalment. Ha arribat el moment de tornar a fer de taxista no remunerat. 2. La motxilla. El nin fa 1,20 m, la motxilla 1,50 m i a de dins hi ha llibres, un dinosauri de plàstic, mitja poma de juny de l'any passat, una botella reutilitzable en nom, codi QR i signatura notarial perquè si la perden la trobi a la CSI i una nota arrugada que diu recordeu dur la disfressa de Medusa per demà. Per cert, és avui. 3. L'entrada a l'escola. Si arribes un minut més tard de l'entrada oficial, ja ets aquella família que no s'aprèn seriosament l'educació. Cada matí passes per davant d'aquella mare influencer que grava una història dolç amb música de piano mentre diu avui na Mariona entra amb molta il·lusió. I alerta! Mirar un altre pare més de 12 segons te pot dur a 3 possibles escenaris. 1. T'apunten a la Junta de Sampa. 2. Acabes disfressat de pi de Nadal pel festival. O 3. Acabes fent crispetes a cada acte festiu que organitza l'escola. 4. Relació amb els mestres. Els mestres són com anar a d'infància. Tenen més informes del teu fill que tu declaracions de la renta. I amb una sola mirada ja saben si ha dormit, si ha berenat o si va camí de convertir-se en el dictador d'un pati de primari. Quan te diuen necessita reforç emocional, el que volen dir és que si li lleves el dan o no t'organitza una revolta. 5. Sortida de l'escola. Tu arribes suat amb el mòbil en el 2% i la paciència en el menys 6. I ell surt amb una motxilla oberta, un bastó que ha convertit en espasa i 2 fulls arrugats. Un és un dibuix o una multa. Ja ho sabràs quan t'arribis a casa. Benvinguts a l'aventura més dura i gratificant que viuràs. Educar una criatura, recordar cada dimecres que hi ha educació física i no perdre's cap, ni la motxilla, ni el termo, ni el paper de la reunió de classe. Amb moltes ganes que arribin les vacances d'estiu.